Per aquest Sant Jordi del 2021, en homenatge a Joan Margarit, he escollit l'estructura, un poema d'Esperta el senyal, d'Editorial Porà. Quan jo era un home jove, vaig construir una cúpula de ferro. Fa uns mesos que la van enderrocar. Vista des d'on s'acaba, la vida és absurda. Però el sentit li arriba del perdó. Cada vegada penso més sovint en el perdó. Ja visc en la seva ombra. Perdó per la cúpula de ferro i perdó per les que l'hagin destruït.